Les fimbulls amb els dits es va estirant la barba i bloca els ulls. El passat 12 d'agost va tenir lloc a la Figuerosa la cinquena edició del festival Figuerrock. Aquest festival alternatiu, independent i gratuït que cada any se celebra al marge de monopolis culturals amb veterans hippies i joves rockers va dur a l'escenari bandes com la de Roger Mas, Masoni, Comandante Rock and the Revolution Band, San Josex o Pau Ritz. L'any que ve ens espera ja una nova edició d'aquest anual esdeveniment que se celebra fins a altes hores de la matinada en un camp segat de la Segarra urgellenca Figuerosina. Trenca l'ou de la ignorància perquè el seny emprengui el vol.